Bé, tancat, a veure. El color és el color? Color? Oh. Número 64. El número 64 del color groc. 64 del color groc. I ha sortit, mira, ha sortit. Molt bé, un fort aplaudiment. Molt bé, gràcies. En notes totes. Bueno, doncs només em resta donar-vos les gràcies. A veure, abans de marxar, sé que m'agradaria conèixer quan han pogut, quin import han fet total, sisplau, perquè no te picaria, sisplau. Més o menys, no vindrà d'aquí. Sí, m'estan que fent sobre els 1.500 euros. Bé, doncs nosaltres, en nom de Càritas Parroquial, del qual jo formo part de la Junta, els donem les gràcies de la col·laboració i sí que els puc manifestar i us puc dir que se'n fa un bon ús d'aquests calés. Gràcies, fins l'any que ve, si no vol, i fins una altra vegada. Ah, no, espera, no, què passa més? Què hi ha ara? Què fem ara? Espera. El senyor Vidal se'ns ha despistat amb totes les novetats d'aquest any 2020. És que el 2020 havia de ser diferent, sí o no? Ens falta el sorteig. Tots teniu un altre tíquet que ha repartit una noia que han de ser o de color rosa o de color taronja. És el tíquet per tots els assistents, els que us heu apropat aquí a la plaça de l'Església a donar suport amb aquests encants de Sant Antoni, i ara sortejarem a l'últim lot entre els presents, entre tots els assistents aquí a la plaça. Qui no el tingui, que aixequi la mà, que l'Aurora està per aquí i els distribueix. Vale? Hi ha molta gent a Aurora encara que no el té. Senyor Vidal. Ara sí que tinc. Ara podem començar si voleu. No, aquí hi ha una persona que no el té encara. Quan s'acabi, s'acaba, Sí. Ui, va de tocino i de tot. No, jo no vaig mirant, jo vaig tomant. Només és un per persona, Sí, que són els mismos, ja li he donat, sí, ja els he donat. Aquesta gent se va hòstia. Era un tall que se enganchaba y se siempre me equivoco con la tortilla. Ho sentim molt, l'any que ve, vist l'èxit de participació, promourem més tiquets, però imagino que quasi totes les famílies en tenen un, sí? Perfecte. Estem preparant el sorteig, tenim el cubiatge aquí preparat també teniu dos colors, és a dir que haureu de dir el número i el color del tíquet, d'acord? Heu presentat el lot, senyor Vidal? Doncs va, mentrestant. Bé, em diuen que he de presentar el lot, doncs hi ha melindros, llibres de la parròquia deuen ser, llavors un pa de pagès, una coca masegada,
un plat i mel i mermelada. Pues no està malament, A més aquí no cal fer cap esforç de calés. És benèvol aquest pet, terrible. Bueno, mireu, si me foto el camí us donaré un recte. No? Bueno, ara treu el número el nen, la reuet, perquè vas a fer la cortina. Has de mirar cap allà, així. Tanca els ulls, o no els tens oberts. Color. Color rosa. És color rosa? Ja no ja funciona això. I ara? Era 52. El número 52. El meu no és, Número 52 de color rosa. No té ningú? Ai, que tenim aquí. Oiteu que no és gran. No hi vol anar, Vine cap aquí, carinyet. Bueno, no vol vindre, però tenim el nen que és un hereu petit que no vol recollir. El número correcte és el 52. Perfecte. Sí, és el bo. Perfecte, gràcies. Bé, aleshores, tal com he dit abans, no us en resta més que donar les gràcies per la vostra assistència. Passo el micro a l'Anna i ens explicarà. Continuem amb els balls de l'Esbar Santana. Però no marxeu, perquè a l'acabar tenim un aperitiu típic d'Encants de Sant Antoni, productes derivats del porc i porrons amb vi i gaseosa, coses típiques d'aquí, del Pirineu i del nostre petit país. No marxeu. Un aplaudiment pels infantils A que, com heu pogut veure, el mirall de la plaça de l'església s'havia desplaçat amb un cantó heròdic. Un aplaudiment per ells. Perquè comentàvem abans amb els més menuts, és difícil de ballar amb un espai així on el públic està tot al torn. I ara segueixen els infantils B amb les corandes de Talló.
Pasa en un rato, polaco. Yo tampoco, y ahora ya voy a hacer 66 y ya acabo 63. Hombre, joven, sí, a mí ha sido más joven que dibuja más. Bueno, cuando lo que pasa es que cuando teníamos 20 años y no podíamos hacer lo que hace no veo, como lo veo de primera fila, demasiado. Voleu guaiar corrent de cor i ull al meu carrer, que les noies s'enamoren dels xicots que ballen bé. Corrandes són cançons, que no hi ha millor barreja que millones en milions. Que mirant la teua cara hi he passat la joventut. Ballem ara unes corrandes i després un ball robó. Ballem ara unes corrandes i vols fer-me en un petó. Volem ballar corrandes, heu d'anar amb Montseny al fró. Les ballen de 4 en 4, la pastora i el pastor. La cara que et conec, millor que no està bona, jo la cara que et conec, que et cansat de dormir sola. Aquell jove cara balla, pregunteu-li com se diu, que sota la creuadera la requeria un seguiu. Aquella caputxa prima
ja ho dic, la millona que la porta m'ha robat la Un aplaudiment molt fort pels infantils B. I acabem amb el cos de dansa que ens interpretarà Farandola. I després no marxeu. En recordeu que tenim tot just aquí darrere un aperitiu per tots vosaltres per acabar de passar un molt bon diumenge.
per tu.